Déu vos guard, bona gent! L'altre dia vaig engegar la tele i vaig ficar Tele3, perquè jo sóc molt de Tele3. I en això, que vaig veure que estaven fent Temps de silenci. Se'n recordeu, no? Aquella sèrie que estava ambientada al franquisme, que hi havia censura, amenaces, detencions per ideologies polítiques, registres a impremtes... Pues bueno, que quan me'n vaig donar compte, sabeu que no estava mirant Temps de silenci. No, estava mirant altres notícies. L'altre dia estava xerrant amb una amiga meua, l'Enriqueta, i va i me solta. Sembla mentira, Rosalia, que en una democràcia com a la que estem mos prohibixin votar. I jo me la vaig mirar de dalt a baix. Què dius, Enriqueta? Una demo què? A veure, tenim un cap d'estat que l'han votat entre tots, Sí o no? Sí? No, a què no? Bueno, la primera la frente. La llei mostassa o mordassa o com se li digui. Toreros amb la bandera de l'àguila imperial. I tal com li vaig dir a ella, us ho pregunto a vosaltres. En sèrio s'heu cregut alguna vegada que estem en una democràcia? Ara mos diuen que anar a votar l'1 d'octubre és un delicte. Pues amb més motiu per anar a votar. Ui, m'he fet mal. I és que jo el màxim delicte que he fet fins ara va ser una vegada, fa molts anys, que vaig robar un parell d'olives arbequines al mercadillo de Morala Nova. L'1 d'octubre, servidora anirà a votar. I com diuen els del Club Super 3, no tinc por. Segur que estirà la Guàrdia Civil a tots els col·legis electorals, però jo aniré preparada. M'he preparat una ronyonera per si les coses se fiquen magres. Mireu, porto unes ulleres d'incògnito per a que no em coneguin, perquè jo al ser un personatge públic és molt fàcil que vagin a per mi. Un diccionari català-castellano, perquè, clar, tothom sap que aquí a Catalunya el castellano està perseguit, i jo, clar, al no fer servir, lo tinc una mica rovellat. I si he de parlar amb la Guàrdia Civil, almenys que mos l'entenguem, no? I duc un bocadillet. Si la cosa se fica magra i em tanquen al quartelillo, jo, que penso en tot, m'he preparat la clau de la fuga. Una llima pels barrots, així podré escapar. Però clar, jo no hi he estat mai en un quartelillo, així que no sé si tenen finestres amb barrots per poder escapar. Però per si de cas, sempre porto el meu mocador i porto també una cullereta, per si no hi ha barrots i he de cavar un túnel. Com és delicte, el mateix diumenge, després d'anar a votar, aniré a missa i ja em confessaré. Jo aniré a votar, i votaré que sí. I tant los que voleu la independència de Catalunya com los que no, cadascú és lliure de pensar el que vulgui, aneu a votar, fills, perquè ara més que mai se veu clar que li diuen democràcia i no ho és. Au, adiós. Dios.